Jo tenia 12 anys i un dia que estàvem jugant a futbol allà al mig del carrer, un col·lega meu, vam anar a casa seva i hi havia el seu germà, que era el camell del poble, el que passava... Això estem parlant de l'any 77, el que passava el costo pel poble i tot això, i el tio estava escoltant música, i hòstia, vaig entrar allà i estava escoltant el Rock and Roll Animal de Lou Reed, Sweet Jane. I vaig dir, hòstia, què és això? Vull dir, clar, jo fins llavors a casa, ma mare que era mig hippie escoltava Maria del Mar Bonet i aquestes merdes, cantautors francesos d'aquests, Georges Brassens i coses d'aquestes, el meu pare escoltava La Trinca i era el meu bagatge musical. I ja va ser una manera com de descobrir el rock. Llavors vaig aprovar la TDGB i la iaia em va dir comprarem una bicicleta. Dic, no vull una bicicleta, vull un tocadiscos. I vull comprar-me discos a partir d'ara, perquè m'he fet rockero. Els primers 2 discos no els vaig comprar. Allà a Can Munda el tio tenia allà una caixa petita com aquesta amb 4 discots, tant singles com LPs, i el Munda em va dir, agafa el que vulguis. Vaig mirar pels noms i un grup de rock progressiu que es diuen Camel, però el primer és aquesta merda. Bueno, a mi no m'agraden els Camel, el rock progressiu aquest, pretensiós, llargarut... Mira, els grenyuts. Segurament hi haurà gent que dirà no en tens ni puta idea perquè els Camel... M'ha passat a vegades que he fet de la comentari que són collonuts, que tocaven de puta mare... Hòstia, misses, amb 12 anys se'm va fer pesat i amb 58 també. Què voleu que us digui? I llavors un single que vaig agafar de la Susi 4, una cançó que es diu Stumbilin, bueno, el meu anglès és bastant xungo, i aquests són els 2 primers discos que vaig tenir. Llavors al mes de juliol, el 14 de juliol, era el meu cumple, i jo rotllo, no vull que em regaleu res, doneu-me diners. I me'n vaig anar a Ràdio Aragonès, a Granollers, evidentment, a comprar-me el Rock and Roll Animal del Lou Reed. Clar, llavors, aquest és el primer disco que vaig comprar. I és un disco, clar, que li tinc molt carinyo, és com si la meva carrera musical o el meu inici o la meva obsessió dintre del món del rock, o sigui, va començar com amb aquest disc, no? Em fa escoltar aquest disc i dir mama, quiero ser rockero. I vaig veure el primer disco el primer LP dels Ramones, i així per les pintes em va molar, vaig dir Ramones, pensava que eren d'aquí, no els coneixien cada mira, Ramones, però les pintes em molaven. Clar, tu vas a una botiga de discos i veus aquests 4 pavos. I tu dius, hòstia, com molen, tio, això no, això ha de roquejar. I realment, i és que fins i tot pel nom pensava que era d'aquí, que eren uns tios d'aquí, Ramones, hòstia, qui són aquests tarambanes, tal. I me'l vaig comprar amb 12 anyets, pensant que, i ja veus, si era bo, collons. Vull dir que quants grups porten no sé quants anys copiant els acords dels Ramones, no? I tal. I em vaig passar ja tot aquell estiu escoltant Lou Reed i Ramones. I a partir d'aquí, cada cop que tenia calés, el meu vici va ser començar a comprar discos, i fins ara. Hòstia, 58 menys 12, 46 anys. 46 anys comprant discos, sí. Tinc com un Excel i amb un costat hi ha els LPs i amb els altres els EPs. I un dia allò vaig sumar, i dic, hòstia, em faltaven 100 i pico per arribar a 10.000. I llavors va ser quan vaig començar el rotllo, aviam quin serà el número 10.000. A més no me'n recordo quin vaig posar, que era el disco 10.000. Jo estic per ordre alfabètic, per mi és la millor manera de trobar-los. O sigui, Bob Dylan estaria a la B. I tots els que són en castellà, mira, això són coses meves ja, los rápidos, los burros, los rebeldes, estarien a la L. La Trinca estaria a la L. Els que són l'Ales, però els grups anglesos que són D, que vindria a ser el mateix, no estan a la T, sinó estarien a la primera paraula que ve després de la T. Com aquells de Movement, estarien a la M. Heu vist quines caixes per posar singles reciclant caixes de sabates? Ara no el trobo. No em diguis que me l'han robat. Em perdo hasta jo a vegades, ho veus, no?
Aquí és on apuntava els discos, veus? Aquesta ja es va omplir i a baix en tinc una altra nova. Clar, la que van arribar els ordinadors, clar, vaig haver de passar tot això a Excel. I ara està en un Excel. I el que sí que faig, que ja ho feia com d'això, era apuntar-me el dia que compro el disco. Mira, una tonteria com una altra. Però em fa gràcia, no? Apuntar això, tal disco, tal títol, l'estil, el número que era i la data de compra. Llavors, dius, hòstia, l'estiu aquell que vaig anar de vacances a Escòcia, quins discos em vaig comprar? Mires agost de tal any, dius, hòstia, mira, em vaig comprar tots aquests. No sé, tonteries meves. Bueno, vam anar de vacances un any a Califòrnia, vaig anar a Moeva, a San Francisco, i la meva dona i el meu fill, com que ja em coneixen, em van dir queda't aquí, d'aquí 2 o 3 hores ja tornarem. I em vaig tornar boig, perquè és com un Corte Inglés, però en plan bèstia, i com van tornar em havia gastat $1.200 en discos, però sí, la putada és que vaig ser una mica gilipolles perquè era el segon dia de viatge i estàvem 15 dies, i llavors, clar, vaig haver de comprar un maletot d'aquests com de hockey, saps, d'aquests tan gran, i els tios m'ho van fotre en unes caixes i, clar, vaig arrossegar el maletot per tota Califòrnia, Texas i tot això durant 15 dies. Jo hauria d'haver-hi anat a l'últim dia, no el primer, però l'ànsia aquella de dir arribo, vaig a San Francisco on vaig a comprar discos. Si tu entres a una botiga de discos, ja aquella olor que fa allò ja dona gust estar allà dintre. Hi ha gent que li agrada anar a missa per olorar olor de ciri, doncs no, jo prefereixo olorar olor de vinil. Bueno, els discos on els compro? Doncs abans moltíssim a les botigues, molt. Era això que et deia abans, baixar cada setmana o cada 15 dies a Barcelona, perquè alguna vegada també anava aquí a Granollers, però teníem menys coses, i anar carregat i gastar-te la pasta. Mira, demà hi aniré, tinc els calés que em va regalar la sogra i me'ls n'hi he gastat amb 4 discos al carrer Tallers. I, però últimament, els últims anys, també compro molts discos als concerts, quasi cada setmana vaig a 1 o 2 concerts, llavors si el grup que toca, sobretot si són bandes locals i venen material, m'agrada comprar-los-hi, sobretot en els concerts de més de punk i de hardcore i tot això, que normalment hi ha gent que munta la seva distribuïdora allà, doncs allà mires i allà també compro molts discos. I llavors des de fa un temps també compro per internet. Abans passava més, avui en dia s'ha perdut una mica la màgia perquè la música ja està tan a internet i tot això que moltes coses de les que compres ja les has escoltat abans a l'ordinador, que és fàcil d'escoltar-ho. Durant molts anys era la màgia d'estar allà a una cubeta, comprar-te un disco per la portada o pel nom del grup o perquè tenies un altre disco d'aquell grup i dir, hòstia, ho agafo, però jo no ho havia sentit, no ho començaves a escoltar fins que no arribaves a casa, ho posaves i deies, hòstia, quina meravella, deies, hòstia, quina puta merda, arxivat. Tinc mogollon de discos que només han sonat una vegada. Hi ha gent que et diu, hòstia, per què vols tant discos? Agafes el mòbil i escoltes el que vols i... Però per mi és diferent, vull dir, no és el mateix clicar aquí a l'ordinador i escoltar una cançó que agafar un disco, no? I, hòstia, agafes aquest single, te'l fots, obres, no? Ara no sortirà el cabró, obres, no sé què, dintre hi ha informació, hi ha no sé què, hi ha les lletres, hi ha... Això un tio que s'ho ha currat, vull dir, un tio que... Clar, llavors aquí sí, què? Aquesta foto petita, aquí no es veu res, això ho tens aquí a la mà, aquí hi ha una mica, hi ha art, hi ha molta més gent col·laborant, no sé allò, saps? Una cosa digital que està allà i, bueno, sí, la pots escoltar, vale, sí, la puc escoltar, però per mi no té la màgia, la presència que té això, no? I el refregit aquest, no? Has posat els discos i aquella... Hi ha com un... que amb un CD o amb un mòbil, amb això, ja no és el mateix. Clar, si hi hagués un incendi, seria complicat
salvar tot això, però seria el primer que intentaria salvar els discos. La resta, què? És irrecuperable. Si perdés tot això, és la història de la meva vida. No trec els vinils jo de casa. M'haurien de pagar molt. Sí, aquí hi ha molta pasta. No hi ha límit.